Aquest és un punt molt característic i rellevant amb la història geològica dels Pirineus, que és el que veiem amb aquest congost. Aquest congost que està dominat per aquestes roques d'aquí, que no sé si coneixeu què són aquestes roques. Algú s'atreveix a dir-me què és això? Nivell de roca? Conglomerats, efectivament. Són els conglomerats acollegats i per tant, doncs, és un punt interessant. És un punt interessant perquè hi ha molt poques serralades al planeta que tinguin roques que registren com es va formant l'orogen fins a zones relativament internes. Ara estem en una zona relativament cap endins de la serralada i encara veiem aquestes roques. Llavors, aquestes roques és un registre perfecte de com s'han anat formant els Pirineus. Per tant, ens donen molta informació. Ja us explicaré què és el que es pensava inicialment i com han canviat les idees recentment, però bueno, és un punt interessant perquè tenim això, tenim un registre. Tenim aquí algo que ens permet deduir i llegir la història de l'evolució del Pirineu. I a part d'això tenim unes altres roques, que són, ja veieu en el paisatge, que són totalment diferents, que també ens donen informació de què passava abans de la formació de la serralada i és una mostra interessant del que veiem a la majoria de les serralades del planeta. Per tant, des d'aquest punt podem explicar, visualitzar un parell d'estadis de l'evolució d'aquesta serralada que ens donen molta informació. I és per això que estem aquí i és la gràcia d'entendre el paisatge i què ens diuen aquestes roques en quant a aquesta evolució dels Pirineus. Abans de tot, el que m'agradaria és mostrar-vos les roques. Això d'aquí no sé si algú s'atreveix a dir-me quina roca és. Calcària. Calcària, perfecte, fantàstic, però anem una mica més al detall i veurem doncs, com podem extraure la informació d'aquestes roques. Aquests conglomerats tenen una potència molt rellevant. Si fixeu-vos aquests relleus, aquestes parets, la roca del Pessó té 400 metres de paret, vull dir, realment doncs, tenen un bon gruix i acumulen, vull dir, ja comencen a pessonada i dominen tota la part alta de la part baixa de la gorja de Collegats i en total aquest gruix supera els 2 quilòmetres. Realment és un paquet molt important de conglomerats. Aquí hem anat definint diverses unitats i una de les gràcies dels conglomerats és que com resedimenten o sedimenten roques que han estat erosionades al mateix orogen, ens estan donant un registre del que s'està erosionant. Fixeu-vos aquí que hi ha uns còdols, tots del mateix color, i aquests còdols tots són de calcària. I els podem reconèixer, vull dir, si jo he estat abans picant, fa anys que els pico, aquests conglomerats, però bueno, i la majoria d'aquestes roques són del Cretaci, per no dir gairebé totes. Per tant, jo sé que en el moment que s'estava depositant aquest conglomerat s'estaven erosionant roques del Cretaci. I fins i tot puc reconèixer molts detalls en aquestes roques. Llavors, el que fem és mirar com van evolucionant els còdols des dels conglomerats més antics als més moderns i ens està donant un registre de què s'està erosionant en cada moment. A grans trets, el que veiem, i és el que veiem també sovint en qualsevol serrada, és el que en diem la muntanya invertida. Després insistirem en això. És a dir, que els conglomerats més antics tenen còdols de les roques més modernes i els conglomerats més moderns, que són els que hi ha dalt de tot, tenen còdols de les roques més antigues. A mesura que l'orogen, la serralada es va erosionant i, clar, va erosionant roques cada vegada més fondes i, per tant, més antigues i subministra aquestes roques. Això a grans trets és així, però aquí és una mica més complicat, perquè això té recurrències. En el cas dels conglomerats de Collegats, tenim còdols mesozoics a la part basal, però després de cop comença a haver roques, còdols de paleozoic. Després tornen els del mesozoic, que seria aquesta unitat d'aquí. Després per damunt tornen a haver paleozoic, etc. És a dir, hi ha recurrències. A grans trets, a mesura que anem cap als conglomerats de més amunt, predominen els de paleozoic, els còdols de paleozoic,
però no és una evolució tan senzilla, perquè hi ha recurrències. I això ens permet anar seguint l'evolució de les zones que s'estan erosionant. Però fem més coses amb aquests conglomerats. I una de les coses que fem, sobretot quan tenim roques del Paleozoic, és les analitzem, busquem uns minerals que ens deixen un registre de quan aquella roca s'ha refredat. I això ho sabem perquè hi ha uns minerals que tenen àtoms d'urani i al refredar-se per sota de 120 graus es comencen a descomposar i deixen unes ratlles als cristalls. Estudiant aquestes ratlles podem saber l'edat de quan aquella roca va travessar aquesta isotònia, és a dir, es va refredar. I això ens permet donar edats. I a partir d'aquí fem moltes històries. Vull dir que a partir dels còdols podem desxifrar com ha anat evolucionant el relleu del Pirineu, de les unitats que tenim a tocar dels conglomerats. Fixeu-vos que aquests conglomerats, aquests còdols són molt heteromètrics. Mireu, aquí hi ha un còdol molt gros, aquí hi ha petits, vull dir, això realment són fluxos d'alta densitat que no s'han transportat molt lluny. L'àrea font d'aquests conglomerats no estava massa lluny. Quan està més lluny, doncs els sediments són molt més ordenats, els còdols tenen la mateixa mida, aquí és totalment heteromètric, amb còdols de diferents mides, totalment desorganitzats. Eren gran avingudes, imagineu-vos una gran pluja, una gran avinguda, amb una mena de pasta de fang i aigua que produïa un dipòsit de la zona que s'estava erosionant i el transportava, i el depositava. Bé, combinant tot això, podem lligar molt bé l'evolució tectònica de la serralada que s'està formant en quins són els sediments que s'estan depositant al mateix temps que el relleu creix. Una altra cosa que han fet amb aquests conglomerats és datar-los, i això és molt difícil, datar conglomerats. En part, amb aquests còdols que jo us he dit, que analitzem l'edat i per tant sabem que les roques han de ser més modernes que l'edat d'aquell còdol, perquè ha hagut de formar-se, erosionar-se i després depositar-se. Amb això ja podem tenir una idea. Però el que fem també és busquem, per aquestes muntanyes han passejat molt, i busquem aquells materials més fins que hi ha entre les capes més gruixudes i els mostregem per saber el registre del paleomagnetisme. I amb això podem fer una estimació de la seva edat. Això vam fer-ho a principis dels 2000, amb una noia que va fer la tesi amb mi, i gran sorpresa van sortir més antics del que s'havia considerat, sempre. Aquí estem en calcàries, a partir del que veiem són calcàries, però afilarem més prim, perquè aquí hi ha calcàries i calcàries. I això ens dona molta informació. Llavors la gràcia sempre d'un geòleg és intentar desxifrar al màxim el que ens expliquen les roques, com diu sempre el Joan Rossell, però és cert, i hem de saber desxifrar el que ens diuen. I aquestes calcàries són molt característiques del domini pirinenc. Quan un geòleg treballa amb calcàries, el que fem sempre és picar i mirar amb la lupa, perquè sempre busquem fòssils. Jo abans que arribeu he picat per trobar el fòssil característic d'aquestes calcàries, que no és fàcil de veure, i t'has d'estar una estona, i quan treballes vas sempre picant fins que el trobes. L'he picat i us l'ensenyo. És un fòssil molt petit, però això ens dona l'edat, i per tant és molt important. Aquest fòssil ens dona l'edat. Aquest fòssil hi ha uns miliòlits, però a part hi ha un fòssil que en diem prealveolina, i és molt característic d'un temps geològic, que és el Cenomanià. Per tant, sabem que aquesta roca té uns 95 milions d'anys, del Cenomanià superior. Veieu capes en el paisatge? Sí. Veieu capes, no? Unes capes que estan inclinades cap al sud. Per tant, estem caminant cap al nord
i han de veure si les capes estan en la seva posició, anem baixant en les capes, cada vegada anem a capes més antigues. Això és el principi bàsic en geologia, les capes més modernes són al damunt de les altres. Doncs baixem una mica i el que ens trobem són aquestes calcàries, són unes calcàries molt diferents. Fixeu-vos que tenen tot de taques fosques, això són fragments de fòssils. Aquí he picat una pedra abans, aquest tros d'aquí. Hi ha de tot aquí, amb aquestes... Tot això que hi ha, a part de les cristalls de calcita, hi ha unes coses que brillen, que són plaques d'equinoderm, hi ha fragments de rodistes, hi ha fòssils diversos. Això sabem que és una altra unitat. No hi ha aquí... merci. No hi ha aquí cap fòssil distintiu que hagi pogut trobar, però sabem la seva edat perquè és una unitat molt ben estudiada i sabem que és Cretaci inferior. I dins del Cretaci inferior sabem que són aptianes, és 120 milions d'anys. Llavors què passa? Que entre allà on hem picat i aquí falten més de 20 milions d'anys de registre estratigràfic. Hi ha el que en diem en geologia una discontinuïtat. De cop s'ha aturat la sedimentació i ha estat més de 20 milions d'anys sense que aquí tinguem cap registre. Què ha passat? Perquè aquí tenim un lapse de 20 milions d'anys sense registre. I aparentment, fixeu-vos, totes les capes estan totes inclinades, totes elles cap a la mateixa orientació cap al sud, i en canvi han fet un salt amb el temps molt brusc. Molt bé, si ara tornem endarrere, us mostraré alguna cosa que ja fa sospitar que aquí ha passat alguna cosa. I és aquest aspecte d'aquesta roca. Entre aquella roca d'allà, que sabem que té 95 milions d'anys, i la que hi ha pràcticament on tens la mà, o una mica per sota, sí, que té 25 milions d'anys més antiga, entremig trobem aquestes roques amb un aspecte així com nodulós i sobretot amb molts òxids de ferro. Això en diem un terra endurit, hi ha un terme anglosaxó que en diem un hard ground, i que normalment ens indica lapses on no hi ha sedimentació. És una cosa que els geòlegs busquem, quan veiem en el registre zones... Aquest no és molt espectacular. De vegades són realment molt espectaculars i donen llocs a unes zones amb calcàries vermelles, noduloses, i aquest és el lloc ideal per buscar fòssils, perquè normalment s'acumulen els fòssils, si estem en el Mesozoic és el lloc on hi ha els ammonits, són zones on... O sigui, aquestes característiques de la roca ens està dient que aquí hi ha hagut una aturada en el temps, en la sedimentació. El temps va corrent, clar, el temps no s'atura, però que hi ha hagut una aturada en la sedimentació. Ara us mostraré que afilant prim l'observació veurem alguna cosa més. Veurem alguna cosa més que requereix ja una mica ja de detall, i és el que fem, sobretot els geòlegs estructurals, que ens fixem en aquests petits detalls i ja veureu com a partir d'aquí ho lligarem i què podem deduir de tot això. Perdona, no he emergit, o sigui, estem al mar encara. Estem al mar. Això passa sota Aquí no, això no ha arribat mai a la superfície. Evidentment, aquestes calcàries són marines, això no ho he dit. Aquelles calcàries són poc fondes. Aquests fòssils que jo us he mostrat, que ens donen l'edat, ens diuen fins i tot una profunditat aproximada del mar. La profunditat per depositar aquelles roques són 10 metres, màxim. 15 com a molt, o sigui, són aigües molt poc profundes. I les roques aquestes d'aquí tampoc no són massa fondes, potser tenen 10 metres més de batimetria, poc més. O sigui, són roques marines, calcàries marines, amb una poca profunditat d'aigua. Aquests nòduls de ferros es formen sota l'aigua del mar, vull dir, normalment. Almenys aquí no tenim cap evidència d'emersió, tot i que podria haver estat fins i tot emergit, i ja veureu el per què. Però pot passar això i sovint passa amb un ambient marí.
Fixeu-vos que jo estic anant al revés, estic seguint el que... O sigui, normalment aquí acostumo a explicar de la història final de lo regional al més de detall, però després mirem detalls en el paisatge i a partir d'aquí veiem què deduïm. I és una mica el guió que estic seguint. Val? Per tant, si qualsevol pregunta que tingueu no us talleu, amb aquest procés m'ho dieu. Val? Bueno, aquí al davant, fixeu-vos que hi ha unes relacions molt clares, vull dir, quina relació tenen els conglomerats amb les calcàries a nivell geomètric? Veieu capes als conglomerats? Sí. I com van les capes als conglomerats? Horitzontals, val? Per tant, aquí passa alguna cosa, no? Per què tenim capes als conglomerats que van horitzontals, mentre que aquí les capes tenen una disposició diferent, no? Molt bé. Fixeu-vos, doncs, que els conglomerats, doncs, tenim aquestes capes que van horitzontals. Aquí ja va molt bé, fixeu-vos en aquí, suposo que hi veiem totes aquestes capes de conglomerats, que, torno a insistir, tenen una edat Eocè superior. Aquí els veiem, aquí encara estan més cap aquí, val? Eocè superior. Fixeu-vos que aquí hi ha una mena de feixa amb aquestes alzines aquí posades, les veieu, no? I les capes aquí dalt fan una capa que està com... es veuen millor les capes, està el que en diem més ben estratificada. Aquesta és la capa on han trobat aquells fòssils, el que en diem la prealveolina. Fixeu-vos que no té un cabussament, no té una inclinació constant, sinó que cada vegada s'inclina una mica més cap a baix, fa una mica d'anticlinal. Aquesta capa d'aquí és la que té aquests fòssils que tenen aquesta forma així curiosa. Fòssils amb prealveolines. Molt bé. Ara aquí és on ve el detall. Si us fixeu ara, això és el que seria l'antiga terrassa del riu. Aquí hi ha una mena de coves, i això ens dona la disposició de les capes, i si us fixeu en detall, resulta que aquestes capes estan més inclinades, de tal manera que si jo agafo una capa d'aquesta aquí, el que passa amb aquestes capes és això. Aquí tinc una capa que fa això, i si la intento seguir, vaig a parar amb aquesta feixa que podria passar caminant. I així successivament. És a dir, hi ha una relació angular entre les capes que hi ha per sota i les capes que hi ha per damunt. I això és aquesta observació que jo us he dit de detall. I precisament aquesta mena de feixa on hi ha la vegetació és aquesta d'aquí. És on hem vist aquests òxids de ferro que, si els seguiu, doncs fa aquesta feixa. Per tant, això és una discordança. I normalment aquests moments d'aturades de sedimentació i fins i tot, en el cas que hi hagués hagut emersió, doncs estan associades a discordances. Per tant, això d'aquí és una discordança. I és una discordança molt important. Podem representar de qualsevol manera, ho representem així, de tal manera que el que fa aquesta discordança és les capes que hi ha per sota han estat erosionades. Les capes de sota són més antigues, són del Cretaci inferior, han dit que són aptianes, i les capes que hi ha aquí és del Cretaci superior. Són d'edat cenomanià superior. Val? Quina relació hi ha entre els conglomerats i les calcàries? Una altra discordança. Val? Fixeu-vos que amb una disposició molt diferent, perquè aquestes capes del Cretaci superior són paral·leles a la discordança, les capes que hi ha al damunt són paral·leles, mentre que les capes que hi ha aquí al damunt d'aquesta altra discordança no són paral·leles,
sinó que tenen un angle. I això és el que en diem que fa un on-lap. Tant és. Què ens està dient això? Ens està dient que quan aquestes roques s'estan sedimentant, el que estan fent és el que en diem fossilitzar un paleorelleu. O sigui, ja hi havia un relleu. Aquestes roques han estat plegades, han fet una muntanya, i els conglomerats que s'estaven depositant mentre el relleu creixia més endarrere, el que fan simplement és tapar, cobrir aquest paleorelleu. Ara imagineu-vos que aquest riu comencés a dipositar còdols i còdols i anés tapant tot, taparia un paleorelleu. El tema és què ens estan dient aquestes discordances, perquè si hi ha una discordança vol dir que aquí ha passat alguna cosa. Aquesta és més fàcil d'interpretar, perquè el que tenim aquí, pel que ja hem estat comentant, és que el que ens està registrant és la formació del relleu associat a la formació dels Pirineus, a la formació de la serralada, i com el relleu que aquí s'està desmantellant, doncs aquests còdols que subministren aquest relleu es van depositant just al peu d'aquests relleus per anar formant aquestes capes. Aquí hi ha una cosa molt important, i aquí hi ha un canvi en el coneixement de la geologia de Pirineus entre el que s'explicava als anys 70-80 i el que expliquem ara. Perquè clàssicament aquests conglomerats es deien que el que feien era fossilitzar, eren posteriors a la formació de la serralada. I ara sabem que no, que són sincrònics, però molt sincrònics. De fet, són sincrònics a la formació del màxim relleu i diríem, per tant, al paroxisme de la formació de la serralada. O sigui, no són posttectònics o postformació, sinó que són sin. De fet, aquests conglomerats, el registre, l'edat d'aquests conglomerats van entre 44, 45 i 20, o sigui, tenim més de 20 milions d'anys de registre. Quasi coincideix amb l'absència aquí de registre, no? Doncs aquí els conglomerats, entre els més antics i els més moderns, que són els d'Antist, doncs tenim aquests 20 milions de registre. D'acord? I això és un canvi molt important. Si féssim aquest tall més sencer, de fet hi ha una geometria molt característica. Jo faré aquest tall més sencer perquè, i això ho connectarem amb el que vam explicar des de Faidella. Ara continuo aquest tall més al sud. Aquí tenim aquest anticlinal, i per damunt els conglomerats, que aquí estan horitzontals. Si anem més al sud, aquests conglomerats passen a estar inclinats. I tot el que és, en diem el Roc de Santa, Claverol, Sossís, tots aquests conglomerats estan fortament inclinats, fins al Roc de Pessonada, on tenim una geometria d'aquest tipus. És a dir, aquests conglomerats no són ni molt menys horitzontals, també estan plegats, també estan deformats. Aquests conglomerats estan discordants, com estem veient aquí. La discordança més o menys segueix just per damunt del riu. I aquestes calcàries, que són les que tenim aquí, són les que més al sud les veiem a l'anticlinal de Sant Corneli Bóixols. Que són el que serien les que fan la cinglera de la Serra de Carreu. Això és el Cenomanià. Aquí tenim uns materials més moderns que aquí estarien per sota, que no els veiem, que serien aquests d'aquí. Aquests d'aquí serien aquests d'aquí, això és fàcil. I aflorarien el nucli d'aquest anticlinal, que és el que vam veure l'altre dia. Això seria la serra, si ara aquí poso el relleu, això seria la vall de Pessonada, etc. Això seria Carreu. I aquí hi hauria Abella de la Conca. I això enllaça amb el que vam observar
uns quants mesos endarrere. Doncs què passa aquí? Que aquí tinc unes roques de l'Aptià, que són les que tenim aquí, amb aquesta relació angular, i resulta que al nucli d'anticlinal de Bóixols afloren roques del Cretaci inferior, però més modernes, perquè aquí tenim albià, i aquest albià és molt potent, arriba a tenir 1.000 metres de potència. I sota d'aquest albià... Aquesta persona és l'Aptià, I sota d'aquest albià tenim l'Aptià, que és aquest d'aquí. que afloren el nucli, i és aquest d'aquí. Fixeu-vos que jo aquí estic veient aquesta discordança, i aquí també hi és aquesta discordança. De tal manera que fixeu-vos que al tenir, ara jo pintaré aquesta discordança, l'hagués hagut de pintar en vermell, si hagués respectat aquests colors. Fixeu-vos que amb aquesta relació angular, si tinc aquestes capes que es van tallant cap al sud, hi arribarà un moment que em sortirà l'albià, i efectivament l'albià hi ha un moment que ha quedat tallat per aquesta discordança, i són les roques de l'Aptià del nucli d'aquest anticlinal les que m'afloren aquí. M'explico el que estic dient? És a dir, fixeu-vos que aquesta relació angular és la que permet explicar que uns quilòmetres més al sud aquí tingui roques del Cretaci inferior més modernes. Aquest Cretaci inferior, aquí a Collegats, és molt potent. El gruix del Cretaci inferior, si ara caminéssim i anéssim cap a l'Argenteria està en Cretaci inferior, són 1.700 metres. Això seria pessonada? Sí, això és pessonada. És molt potent, i sabem que al sud de l'anticlinal de Bóixols, el Cretaci inferior és o inexistent o gens potent, o molt poc potent. Llavors, què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Per què tenim aquesta discordança? Per què aquí tenim uns materials que no els observem més al sud? I per què tenim aquesta relació angular? Això és el que ens permet deduir una història que ara us explico. Si jo vull saber què passava o què hagués pogut passar quan aquestes calcàries estaven sedimentant, aquestes que tenen aquests fòssils, el que fa un geòleg estructural és posar-les horitzontals. I ara imagineu-vos, en aquest moment, a sota d'un mar s'estaven depositant aquestes calcàries. Les calcàries aquestes amb aquests fòssils que hem dit del Cretaci superior. Aquestes que tenim aquí al davant, aquestes d'aquí. Fixeu-vos que aquí sota tinc una discordança i aquestes capes més antigues aquí tenien aquesta disposició. De tal manera que a la que vaig més al sud tinc roques més modernes. Aquestes roques d'aquí són de l'Albià, són les que hi ha al nucli de l'anticlinal de Bóixols, això és Aptià, etc. I sé que per sota encara tinc roques més antigues, que són les que hi ha a l'Argenteria. Tinc roques de la part baixa del Cretaci inferior. I això és molt potent. Entremig tinc unes margues, són les margues de Cabó, etc. I aquestes calcàries estan per aquí al damunt. Per tant, aquestes calcàries són posteriors al basculament d'aquestes capes més antigues. Aquestes capes es van depositar horitzontals, després s'han basculat, s'han erosionat i s'han depositat aquestes capes aquí al damunt. Per això aquí tenim l'absència de més de 20 milions d'anys de registre estratigràfic. Sabem que aquestes roques afloren al Montsec també, continuen cap al sud. Això seria ja el Montsec. I sabem que tota aquesta sèrie d'aquí, que aquí és molt potent, això són molts metres de calcàries,
Això d'aquí són 2 quilòmetres. Val? Aquesta capeta d'aquí és molt més prima, té 100 metres. Val? I sabem que al Montsec tots aquests materials són molt prims o no hi són. Val? Anem a posar aquí una mica d'aquests materials. I per tant el que podem deduir els geòlegs és que per explicar aquest basculament i que aquí hi hagi tant aquests materials és que aquí hi havia una falla. I una falla normal. Val? Una falla que simplement el que va provocar és el basculament de tota aquesta sèrie i al mateix temps va crear un forat on totes aquestes roques es van depositar. I per damunt de tot això, uns quants milions d'anys després, hi ha unes capes de calcària que passen de tot, passen per damunt de tot, val? I que estan discordants per sobre de tot això. Seria la discordància. Què significa tot això? Doncs, i això és el que veiem a moltes serralades del planeta, que abans que es formessin els Pirineus, aquí teníem unes conques sedimentàries amb un mar, que és just després a on es formarà la serralada. Canvi d'escala, què passava quan aquestes roques estaven sedimentant? Com estava la península Ibèrica? Doncs la península Ibèrica, un esquema tant és perquè en aquella època ja us podeu imaginar que no era el mateix, la península Ibèrica estava empalmada amb Newfoundland, al Canadà. Això és Canadà, val? I aquí doncs teníem Àfrica i aquí teníem Sud-amèrica, val? Perdó, Nord-amèrica, i Sud-amèrica més en sota. És a dir, no teníem Atlàntic. Perdó, teníem ja una mica d'Atlàntic. De fet, l'Atlàntic, en aquest moment, el que teníem, això s'estava començant a obrir, i aquí ja s'havia obert l'Atlàntic Sud, aquí ja teníem oceà, i l'Atlàntic Sud el que feia era connectar-se pel sud de la península Ibèrica amb el que en diem el Tetis alpí, penínic i etc. Això era oceà. Això era oceà en aquest moment. Els geòlegs, quan diem oceà, diferenciem de mar. Quan diem oceà vol dir que hi ha escorça oceànica. És a dir, parlem d'oceà quan ja tenim una batimetria de 1.000 metres com a mínim. Si no, és un toll d'aigua. D'acord? Per tant, aquí realment teníem oceà. I això s'anava al domini alpí, que després es tanca i es fan els Alps. I aquí teníem mar. Aquí teníem mar, efectivament. Aquí teníem un mar, i un mar que entrava al Golf de Biscaia, etc. A les conques d'Orphan, Porcupine, és igual, aquí hi ha un punt crític. És a dir, l'Atlàntic estava progressant de sud a nord, s'estava obrint, Àfrica se separava d'Amèrica, pel sud de la península Ibèrica teníem tot aquest oceà. Hi ha un moment crític i és que aquest oceà va propagar cap al nord. I això passa en el Cretaci inferior. Límit Juràssic-Cretaci inferior. De fet, en el Juràssic superior, Ibèria començava a moure's cap aquí, respecte de Newfoundland, i aquí ja començava a haver falles normals, perquè això s'estava separant, i aquí teníem com una branca que s'estava separant. I això és Cretaci inferior, això anem a dir 135 milions d'anys. Quan tot just aquestes roques s'estaven depositant. I on es depositaven? Doncs Ibèria anava separant-se d'Europa, també, i aquestes falles simplement el que fan és propagar-se, i es propaguen en el domini pirinenc. Si ara afegeixo, aprofitaré el mateix dibuix, passo 120 milions d'anys, i aquí començo a tenir conques sedimentàries, unes conques sedimentàries que són aquestes roques d'aquí. Aquestes conques no estaven al mig de la península Ibèrica, aquí no hi havia res, hi havia unes poques aquí, això és cert, a la serralada Ibèrica, aquí també hi havia unes quantes,
Aquí també es feien algunes falles. Val? Però sobretot era domini pirinenc. Això va progressar i va arribar a connectar a l'Atlàntic nord-central amb el Tetis. Hi ha un moment que aquests mars s'enllacen. Això segueix per la Provença, cap als Alps meridionals, i això arriba un moment que es connecta, i quan es connecta, Ibèria era com una illa envoltada per mar. Al sud un gran oceà, i al nord, al domini pirinenc, una branca de mar, podíem anar amb vaixell des d'aquí, des del Canadà. De fet, Canadà estava a tocar, des del Canadà fins als Alps, d'acord? Aquest moment és aquest moment que jo us he dibuixat. I aquesta falla que jo us he pintat és justament aquesta falla. Tot això d'aquí estava emergit, és el que ara és la conca de l'Ebre, i aquí teníem una zona on el que passava, si ara us faig un tall, què passava aquí? Doncs vaig fer un tall a nivell d'escorça, un tall així. Aquí el que teníem simplement era una escorça de gruix normal al nord, una escorça de gruix normal al sud, i aquí doncs simplement teníem tota una sèrie de falles que el que feien era, tant és de canviar el canvi d'orientació, sud-nord, i el que feien simplement era aprimar, aquestes plaques s'estaven separant, i el que feien simplement és aprimar l'escorça, l'aprimaven i fèiem unes falles així. Val? És el que se'n diu la distensió de l'Aptià? Sí. Sí, no? Sí. Fixeu-vos, el que estem fent és separant les dues plaques, s'està aprimant l'escorça i per tant aquí el que tinc és, es formen conques sedimentàries i aquí deposito aquests materials. Aquests aquí, aquests que teniu aquí al darrere. Val? Hi ha un moment que Ibèria ja s'acaba, això va progressar, arriba un moment que l'oceà va progressar cap al nord, això va quedar mort, i a partir d'aquí va començar a generar-se escorça oceànica, que és la que tenim a l'oest del Golf de Biscaia. I és el moment, ara hauria de trencar això, puc trencar amb unes tisores o a la mà, i ara començaré a separar Ibèria d'Amèrica. Aquest moment, en el moment que es trenca l'escorça totalment, ara la vaig a trencar del tot, Imagineu-vos que ara la trenco del tot, ja no em queda escorça, això simplement l'he trencat del tot, aquí tinc totes aquestes falles, l'escorça queda del tot trencada, i aquí doncs el que tinc és un mantell, li poso aquí un mantell, val? I simplement arribarà un moment que això s'acabarà trencant i començarà a generar escorça oceànica. Val? Quan això passa, quan aquestes plaques es trenquen del tot i el que fan és separar-se, i aquestes falles s'aturen, perquè aquestes falles el que fan és aprimar, vaig aprimant, jo aprimo com un xiclet, agafo l'escorça i per aprimar-la he de fer falles, i quan el moment que es trenquen ja no es fan més falles. El que farà la placa ibèrica d'Amèrica és separar-se. Se separa. Quilòmetres, mils de quilòmetres, perquè es va generant l'oceà Atlàntic. Aquest moment és aquesta discordança. Aquest moment és quan es generen aquests minerals de ferro. Sí, correcte. Sí, que és el que ve de sota, diguem, el que emergeix, el material de sota. Hi ha un moment que el que fa és... Hi ha un primer moment que quan el material volcànic que ve del mantell inferior, això seria el mantell superior, quan et ve d'aquí baix i es trenca totalment, generes un moment d'aixecament i automàticament, quan passen uns milions d'anys, s'enfonsa. Perquè el material calent que forma l'escorça oceànica s'arrofreda amb el temps i fa les conques sedimentàries oceàniques. És per arrofredament del material calent que genera l'escorça oceànica. O sigui, al moment de trencar,
s'aixeca. I un cop aquest material volcànic s'arrofreda, s'enfonsa. I quan s'enfonsa és quan se deposita aquesta capa. Està per sobre els òxids de ferro. Sí. És a dir, aquesta capa i aquesta discordança ens està dient el moment del trencament i la formació de l'Atlàntic entre Ibèria i Amèrica. La gràcia és que aquestes calcàries, aquestes mateixes calcàries, són al Canadà, són a Newfoundland. Si ara ens anéssim al Canadà, veuríem les mateixes calcàries. Val? Perquè en aquell moment, quan això començava a trencar-se i a separar-se, clar, estàvem enganxats al Canadà. I totes aquestes conques sedimentàries són les mateixes que hi ha a Canadà. Però aquest fenomen també se't dona aquí al Pirineu. A veure, tu que estàs parlant de l'Atlàntic, però aquest... Sí, Jo ho entenc, vale. Se te'n va cap aquí al Pirineu, llavors, aquí al Pirineu també, però aquí no et puja res, vull dir, Sí. Sí, s'arrefreda i ja està, però no puja cap... sí, sí que puja. És previ al trencament, perquè és un rif avortat, no? Li pots dir així, aquí el que passa en el domini pirinenc és no s'arriba a crear escorça oceànica, Sí. però tens aixecament i el que tens és refredament. el que en diem exhumació del mantell. És a dir, el mantell Sí. arriba a la superfície, però en estat sòlid. Sí. Són les lerzolites. Has sentit a parlar de les lerzolites? És una localitat pirinenca. El Pirineu es coneix perquè hi ha roques al mantell aflorant a la superfície. Vale. O sigui, si vols veure mantell, Però llavors, ens fem uns quants quilòmetres i arribem al mantell. d'acord. Llavors és per l'arrefredament en aquest moment, vale? Aquestes roques que t'està aflorant, vull dir, refredament d'aquest mantell, llavors tens una subsidència baixa, no? Correcte. I se't deposita el seno Sí, a sobre. correcte. És Sí, això. sí. Fixa't que, clar, jo he simplificat. Però perquè Aquí, és tan continu, perquè el tens al darrere. Per què no... Clar, perquè no tens els graonets aquests de... no tens falles que et controlin la seva deposició, la sedimentació, ja no hi ha... S'han aturat totes aquestes falles S'han aturat totes. i llavors no tens res que... Llavors tens una cosa bastant que t'ho talli tot i uniforme. I això se va enfonsant, i al damunt d'aquestes calcàries, que són molt pocs homes, perquè tenen aquests fòssils, ja que tu has fet referència, tens les pitonelles, que vol dir que el mar s'està enfonsant, que són calciesferes, són plantònics, són més fondes. I això va augmentant de profunditat amb el temps. Tenen les margues d'Ancerola, que em preguntaves aquest matí. Això cada vegada passes a fases més profundes. D'acord? Per tant, aquesta discordança és la formació de l'Atlàntic. Fixeu-vos que tot això es va enfonsant, aquí es fa una conca sedimentària, però hi ha un moment que les coses canvien. I aquest moment és quan l'Atlàntic de fet va començar a formar-se davant de les costes del Marroc. L'Atlàntic es forma aquí en el Triàsic superior, progressa cap al nord i cap al sud. En el Juràssic inferior enllaça amb els Alps, en el Juràssic superior salta a la falla d'Azores, Gibraltar, cap a l'oest d'Ibèria i cap al domini pirinenc, però cap al sud també progressa. I hi ha un moment que es forma tot el que és l'Atlàntic meridional. I quan es forma l'Atlàntic meridional, què passa? Doncs que Àfrica, a part d'anar cap a l'est, comença a anar cap al nord. I quan va cap al nord, què passa? Doncs que aquells antics oceans els tanca. Perquè Àfrica el que acaba és empenyent cap al nord Ibèria. I Ibèria, en aquest moment, Ibèria se solidaritza a Àfrica, és com si fóssim africans en aquell moment, i arriba un moment que col·lisiona contra Europa i aquella antiga conca marina que s'havia format en el domini pirinenc, on aquestes roques es van depositar, el que farà ara és tancar-se. Per què es tanca aquí? Perquè és la zona més dèbil. Al mig de la península ibèrica hi ha el massís ibèric, amb tots els granits del centre del país, és una zona molt resistent. Llavors, a la que la cinemàtica de plaques canvia, en aquest moment Àfrica comença a empènyer cap al nord, contra Europa,
Ibèria està allà al mig, fa com una baldufa aquí al mig, totes aquelles zones de debilitat, que són aquestes conques sedimentàries, passaran a ser reactivades ara per resoldre el problema de que ara les plaques el que faran és acostar-se. I totes aquestes falles antigues el que faran és reactivar-se. I al reactivar-se el que farem és construir el Pirineu. I a partir d'aquí començarem a tenir estructures i aquestes estructures de plecs i encavalcaments generaran un relleu. I resultat d'aquest relleu, aquí tenim un registre fantàstic en els conglomerats. Per tant, aquesta segona discordança són els estadis finals d'aquesta formació de la serralada pirinenca, que el que fa és aprofitar aquestes conques sedimentàries que s'havien format uns quants milions d'anys abans. Això és el que en diem el cicle de Wilson, és a dir, totes les plaques s'acosten, se separen amb el temps, partim d'un gran continent que és Pangea, que es va fragmentar, i ara els oceans que es van formar, Atlàntic, Tetis, s'estan tancant. Hi haurà un moment que tornarem a ser un altre continent. Les previsions que fem de cinemàtica de plaques, ara hi ha uns programes que què passarà d'aquí 300 milions d'anys? Doncs acabarem un supercontinent també. Sí. O sigui que amb el temps passem d'un únic continent a desmembrar-se. Després es torna a amalgamar. Després es torna a separar. Això són els cicles, que en diem els cicles de Wilson. Doncs bé, sempre el que passa és que les serralades aprofiten aquestes zones de debilitat que eren les zones on abans els continents s'havien separat. I aquí, quan Ibèria se separava d'Europa, a l'hora que Canadà, és quan es formaven aquestes conques sedimentàries, aquestes que tenim aquí. I després són les que, quan Ibèria, en comptes de separar-se, passi a acostar-se a Europa, aquestes antigues conques seran les zones de debilitat on es construiran les serralades. Pregunta, la falla aquesta nord-pirinenca seria també una falla d'aquestes reactivades de l'Aptià? És aquesta. Mira aquesta que t'he pintat, aquesta és la falla nord-pirinenca, que no és com s'interpretava abans, perquè abans s'interpretava com una falla de strike slip vertical. És d'aquesta. És aquesta. Això seria la falla nord-pirinenca. Però aquí també tens, quan es comença a obrir, i és molt la placa ibèrica, tens un moviment no solament d'obertura, sinó també de desplaçament. De desplaçament, sí. Sí. Això s'obre de costat així. El tancament comença per una banda i... El tancament, això és molt divertit, perquè, esclar, la península ibèrica amb el temps el que fa és això. Se desplaça cap a l'est i se separa d'Europa. I quan es tanca, el que va fer és això. Per tant, a la part oriental, aquí tenim inicialment més separació, aquí menys. Per tant, per arribar a tancar la zona prèviament aprimada, aquí vas més ràpid, perquè era més estreta. I això fa que el Pirineu sempre té una evolució de generació de relleu d'est a oest. És a dir, els Pirineus van començar a l'est i després es van anar, a mesura que Ibèria s'anava acostant més a Europa, la topografia anava evolucionant cap a l'oest. Es pot localitzar més o menys a nivell de meridians o paral·lels on estaven situant el planeta a aquestes superfícies? Sí. Perquè havia de ser amb tipus equatorial, no? Sí, això ho tenim molt resolt per paleomagnetisme. Sabem perfectament, ara per exemple, la migració, sabem perfectament com Ibèria, si en temps cretacis, se'n va anar cap a l'Equador i després va tornar cap a latituds més septentrionals. Això està molt ben registrat per paleomagnetisme, se sap, sí. Fixeu-vos que en el moment que Ibèria se'n va cap al nord ja tenim l'Atlàntic format. Vull dir, us puc fer un altre dibuix, si voleu, amb un oceà, o simplement aquí pinto una taca blava enorme, Canadà quedaria aquí, i en aquest moment, amb això que has preguntat, ben preguntat, que aquí comença a generar relleu, el que passa, imagineu-vos un moment com aquest, una reconstrucció a l'Eocè mitjà. Em sembla que tinc una d'anterior. Sí, tinc una d'anterior. Això seria el Paleocè. Fixeu-vos que en aquest moment, quan Ibèria s'ha anat contra Europa, i aquí he generat relleu, cap a l'oest tinc
només em surt en anglès, el Golf de Biscaia. Clar, tot això, el Golf de Biscaia arribava fins a l'Isàvena, per entendre'ns, en aquest moment. És a dir, per tant, qualsevol sediment que venia del relleu que anava creixent cap a l'est es depositava cap a l'Atlàntic. El Mediterrani no existia en aquest moment. No hi havia Mediterrani. El Mediterrani és molt recent. Per tant, totes aquestes conques estan obertes cap a aquest gran golf. I això va continuar fins a la deposició d'aquests conglomerats. Hi ha un moment, a l'Eocè mitjà, que aquest solc es va fer molt profund i molt estret, és on se sedimenten les superconegudes turbedites de Jaca, per a algú que les coneixi, és a dir, hi ha un golf molt profund connectat sempre cap a l'Atlàntic. Qualsevol pedra que queia del relleu que anava formant-se en el nucli del Pirineu, immediatament es transportava cap a l'Atlàntic. Però hi ha un moment clau, i és que es produeix la desconnexió de l'Atlàntic. I és quan els Pirineus bascs, el relleu arriba als Pirineus bascos, i això fa que va desconnectar aquest golf de l'Atlàntic, del mar obert. I en aquest moment tenim aquesta situació. En aquest moment passem, mireu la diferència, passem d'una conca per davant de la serralada oberta a l'Atlàntic a una conca que estava totalment tancada. El que en diem una conca endorreica, era un llac. Llavors, què passa en aquest moment? En aquest moment el que passa és que tots els sediments que venien de les serralades, no únicament de Pirineu, també de la serralada ibèrica i de les cadenes costaneres, que es comencen a formar aquí, una mica abans, tot això anava a parar en aquest llac. I com no tenia sortida, què va fer aquest llac? Es va colmatar de sediments. I tots els conglomerats que es van depositant aquí van colmatar totalment el Pirineu. Tant que van arribar en Tist. Per això tenim conglomerats a 2.000 metres. I per això Pirineu és únic amb el registre dels conglomerats que es van formar durant la serralada, perquè el normal en una serralada és que aquests còdols es transportin cap a mar obert. Però com aquí no podien escapar, van quedar tancats en una mena de banyera enorme, doncs anaven colmatant i ho van colmatar tot. Per això tenim aquesta passada de conglomerats que arriba fins a les parts internes d'una serralada. Per això és únic a Pirineu. No hi ha cap serralada que tinguem conglomerats tan moderns fins a parts relativament tan dins de la serralada i amb aquestes alçades. I una altra pregunta. Lligat amb la potència d'aquests conglomerats, quina alçada podia tenir els Pirineus, llavors, per posar aquesta quantitat de neu? Això ho hem calculat també. No va tenir més alçada del que té ara. Uns metres més. Vull dir, hem fet un càlcul de l'evolució de la topografia. Vol dir que es anava alçant i es anava erosionant. Sí, i s'anaven formant aquests conglomerats. Sí, era molt igual a l'erosió de la possible elevació que tenia la serralada. No augmentava, diguéssim, no anava molta pressa. Van augmentant fins a l'Oligocè i es va quedar amb una mica 100-200 metres més que ara. I després ha anat decaient a poc a poc. Aquests conglomerats impliquen una subsidència important o sigui, 2.000 metres de conglomerats, com es dipositen? Tens dos mecanismes, vull dir, en quina alçada s'estaven depositant? Fixa't que són continentals. Per tant, l'únic que fem és colmatar la piscina que hi havia al davant. Sí, o sigui que sí que hi havia una subsidència, però el que estàs fent és colmatant. És com posar una presa i colmates, sense augmentar la... La gràcia d'aquest assumpte és que hi ha un moment que es forma el Mediterrani. I quan es forma el Mediterrani, el que tenim és l'excavació de tota la xarxa fluvial actual. De tal manera que tota l'excavació feta des de fa, diguem, 15 milions d'anys, 12 milions d'anys, el que ha fet és recuperar el relleu que hi havia
just abans que els conglomerats comencin a omplir-lo. I això és l'espectacular de Collegats. Si anem a l'altra banda, hi ha una paleovall, una vall d'edat eocena, que va estar totalment colmatada i després, des de fa 10 milions d'anys, ha estat totalment reexcavada fins al nivell que tenia l'Eocè. O sigui, tenim una imatge del paleorelleu de fa 40 milions d'anys, que és la que hi havia ara. No entenc el tema de la paleovall del nord. Sí, mira. Aquí posem una presa, i això ara ho colmatem. Llavors, aquí tenim un paleorelleu, val? I simplement hi havia unes valls que estaven controlades per l'estructura i simplement, com tenim els conglomerats no es poden escapar cap a l'Atlàntic, van colmatant, i ho colmaten tot. Totes les carenes que tenim entre les valls del Pirineu Sud, entre la Ribagorçana, la Pallaresa, l'Isàvena, és a dir, serres de Sis, totes les serres que hi ha a les carenes, sempre són conglomerats. Els conglomerats ho van colmatar tot. Fins al sud, on t'arribaven aquests conglomerats? Fins al nord? Fins al nord arribàvem fins a Antist, una mica més amunt. I cap al sud, enllaçant a la conca de l'Ebre. O sigui, que Tot. encara es trobarien per això. Amb materials fins, Fins, és clar. perquè això són parts proximals Els grollers anaven allà i els fins. i els fins anaven als monegros. Fixeu-vos que aquí tenim les estructures dels Pirineus van est-oest. I en canvi els rius van nord-sud. Normalment a les serralades del planeta els rius van paral·lels a les estructures. Per què els rius van a través en totes les estructures així? Sempre la pregunta que et fa algú de fora és: hi ha falles seguint els rius? Per què els rius van de través? Per què els rius fan les gorges de Mont-rebei i de Terradets? Això és anormal. No hi ha cap serralada del planeta que passi això. Què va passar? Que els conglomerats ho van colmatar tot. I fixeu-vos, imagineu-vos uns monegros damunt de totes aquestes serres, amb una plana, i simplement quan s'obre el Mediterrà i l'Ebre rescava tots aquests sediments, la xarxa s'incideix i per això a l'incidir-se simplement es va fent el camí, arriba i ja està. Això també ens permet explicar, fixeu-vos aquests conglomerats, veieu? Aquestes taques grogues estan totes a les carenes. Això sempre s'havia interpretat com paleovalls. Sí i no. Això era simplement un mantell de conglomerats que es va dipositar per damunt de tot. Són aquests conglomerats, aquests que teniu aquí. Per això els tenim preservats, per això tenim conglomerats fins tan al nord d'una serralada, cosa que és excepcional. Una mica per aquesta evolució en el temps de la paleogeografia i com la placa ibèrica s'ha anat trencant, soldant, com s'ha obert el Mediterrà, etc. Per tant, fixeu-vos que tot el registre sedimentari que tenim aquí està molt associat a l'obertura i al tancament dels oceans. Aquesta discordança és l'obertura de l'Atlàntic. La discordança dels conglomerats és el tancament d'aquestes conques i tota la colmatació d'aquests conglomerats és la desconnexió de l'Atlàntic i després el relleu actual, l'obertura del Mediterrà. Fixeu-vos, per tant, la feina del geòleg o la gràcia d'interpretar correctament també el terreny, la gràcia de fer aquestes observacions de detall, de veure aquesta angularitat. Tu pots passar per aquí i dir calcàries, però comences a veure aquests detalls i com aquests detalls et porten a construir aquesta història. I amb això acabo.